Jo treballo fonamentalment en el concepte d'e-learning o d'educació en línia. Per tant, tot el que suposa l'evolució de l'educació en línia i els models que s'han anat desenvolupant, no? La meva tasca investigadora es concentra en el grup de recerca reconegut, EDUL B, i la meva part fonamentalment se centra en els usos de les tecnologies en l'àmbit de l'educació. Com a director acadèmic de la càtedra UNESCO, hem desenvolupat una línia de treball que es concentra en l'impacte social i econòmic de l'educació en línia. Els rànquings estan potser sobrevalorats, però és un dels elements, diguéssim, en els que tothom s'hi fixa a l'hora de decidir anar o no anar a una universitat. Aquelles universitats que oferim la formació pels nostres estudiants en línia no estem considerats dintre dels rànquings. Es fa necessari desenvolupar alguna dimensió perquè es pugui incorporar en aquests rànquings. Amb això, això ens ajudaria probablement també a poder incrementar la reputació de l'educació en línia. Sempre hi ha qui està interessat en generar dubtes. El que ens interessa és posar de manifest que existeixen molt bones pràctiques d'educació en línia, que els resultats que s'obtenen són equivalents, si no superiors a vegades, als de l'educació presencial. També depèn de si la recerca que tu fas va als fonaments o si només t'interessa allò que és més volàtil, no?, quan investigues. Aleshores, jo, per exemple, vaig més als fonaments i m'interessa veure com evoluciona i com es van incorporant tecnologies noves a un model de formació que no necessàriament t'obliga a coincidir professor i estudiant al mateix temps en el mateix lloc, que a més et permet, diguéssim, seguir un ritme d'estudi diferent, que et permet ampliar-lo al llarg de la vida amb una certa facilitat i, per tant, utilitzar eventualment aquelles tecnologies que cada vegada ens van incorporant. L'educació és una carrera de fons. És una carrera de fons en la que cal reflexió, cal interiorització, i assumpció per després poder-se apropiar d'allò que s'ha après i, per tant, poder-lo aplicar correctament. El concepte de rapid learning que existeix també, jo no el comparteixo gens, perquè tinc evidències que demostren, perquè s'han publicat, que normalment l'aprenentatge desenvolupat d'aquesta manera és un aprenentatge de caràcter molt superficial. En els pròxims anys hi haurà alguna mena de revifades de l'educació presencial que intentarà amb força, com ja he comentat abans, qüestionar la reputació de l'educació en línia per, diguéssim, incrementar el seu pes. Jo crec que això succeirà, però que malgrat això es tendirà a un cert equilibri. Jo crec que han de conviure i han de treure el millor de si mateixes. Una cosa és el que permet la tecnologia i una altra el que convé. Estem massa acostumats a que si la tecnologia es permet fer una cosa, s'ha de fer. No es tracta només d'instrucció quan les persones aprenen. Hem de també traspassar uns determinats valors, hem de desenvolupar la socialització de les persones i això hem de veure en quina mesura, per exemple, l'escolarització a casa ens ho permet. L'objectiu del pla és fonamentalment posar en connexió o connectar grups de recerca de les universitats que estan desenvolupant determinades recerques que poden ser òptimes pel teixit industrial del nostre país amb aquelles empreses que es poden beneficiar d'aquesta recerca i viceversa. Un projecte de doctorat és una oportunitat fantàstica per poder fer això, perquè és posar d'acord la línia de recerca d'un grup amb la necessitat de la solució d'un problema que té una empresa. Si a més aconseguim que aquesta persona romangui a l'empresa, es quedi allà i a més incorpori aquest fet un doctor a l'empresa,
estem també incorporant talent i estem incorporant molta més competitivitat a les empreses del nostre país. Home, i tant, el balanç és molt positiu, però bé que és veritat que encara en podríem fer més, això també és cert. I animo a tots els grups de recerca doncs, que tinguin en compte això. Hi ha un llibre que és de l'any passat, sí, de finals del 2015, d'Antoni Bates, un bon amic meu, canadenc, que es titula Teaching in the Digital Age. És un llibre que intenta fer una repassada al que significa embrancar-te en l'aventura de fer un curs en línia, des de la perspectiva d'algú que l'organitza.